El rei va oferir una fortuna i la mà de la seva filla, la princesa, al cavallers que matés al drac. Una fortuna! Però tots els cavallers van morir a l'intent. El drac se'ls va menjar un rere l'altre. Però el drac, quin drac? Ui, caso. Que no trobe al drac. Aleshores, tots els habitants del país van decidir fer un sorteig. Sabeu què és un sorteig? I a qui li toqués seria lliurat al drac. A qui li toqués serà lliurat al drac. Per a fer un sorteig, segur que aquí tinc una coseta. Mireu, una bolseta per a fer el sorteig. I ara una mà molt innocent, la meva, jo també sóc innocent, sabeu? I vaig a treure un paperet, a veure a qui li toca. Vaig a treure un paperet, a veure qui li toca. Mireu! M'ha tocat a mi, però no tinc por. Mireu, que li ha tocat a la princesa. Mireu. A lo mona que és i guapeta. Mireu, pobreta. A veure què ens diu el conte. El rei es va posar a plorar. El rei es va posar a plorar. També es va posar a plorar. Però per sort, Sant Jordi va assabentar-se de la mala fortuna de la princesa. Sant Jordi, clar, el nostre protagonista. Però no. Sabeu què? A mi em fan por i em donen molta por els dracs. I tinc que afrontar-me al drac. Així que jo faré de Sant Jordi. Perquè això és molt perillós. Clar, però tinc que afrontar-me als meus pors. Tu eres Jordi? També? Tot el món és Jordi! Escolteu! Escolteu, perquè Sant Jordi va anar a enfrontar-se al drac. Però Sant Jordi té espasa, veritat? I jo no tinc. Tindré que fer màgia. Però la meva vareta diu que jo soc un mag molt roí. Que teniu que ajudar-me vosaltres.
has de vir. Tlararí! Tlararí! Ets un humà, amb vareta! Tlararí! Tlararà! D'aquesta maleta eixirà? A veure què has fet. Jo soc roí, però... Com et diuen? Gràcies, José María. Així tinc l'espasa ben gran. Gràcies. És molt futur com a mà. Escolteu, perquè Sant Jordi té que anar a enfrontar-se al drac. I va anar corrent a salvar-la amb el seu cavall. Amb el seu cavall, a sota